Hola a tots, benvinguts aquí a Jai Mates. Seguim amb exercicis de la CL, també aquest me l'ha demanat el Patri. I és un exercici de programació lineal. No són molt complicats, però sí que són una mica llargs. I heu d'aprendre a dibuixar bé recta que passi per dos punts, sistemes d'equacions. No molt complicat, sí, llarg. Per tant, tranquil·litat i agafar ritme, perquè no us ocupi mitja hora de l'examen. Va, anem a fer primer. Vaig llegir l'enunciat que tinc allà a l'ordinador i vaig escrivint les coses que veig de l'enunciat. Recordeu que tenen enunciats molt llargs, però tots són més o menys fàcils. Diu, en una fàbrica es disposa... Espera, miro a càmera, que si no... Això... Va. En una fàbrica es disposa de 8 quilos d'acer... No, 80 quilos d'acer. A veure, 80 quilos d'acer... i 120 quilos d'alumini. I ens diu que fabriquen bicicletes de dos tipus. Bicicletes de muntanya i bicis de passeig, diu? De passeig, sí. I que es vendran aquesta per a venda públic. Diu que són 200 euros. I aquesta altra diu que són 150 euros. Què més diu? Diu que per fabricar una bicicleta de muntanya, per fer una d'aquestes, necessita 1 quilo d'acer i 3 quilos d'alumini i 3 quilos d'alumini. I per fabricar una d'aquestes diu que necessita 2 quilos d'acer i 2 quilos d'alumini. I ja està. Diu, determineu la funció objectiu i el conjunt de restriccions i dibuixar la regió factible i per últim la segona pregunta diu quantes bicis de cada tipus hem de fabricar si vull tenir màxim benefici. Per tenir màxim benefici i quin serà aquest benefici. He triat una miqueta, però m'he apuntat totes les informacions que m'apareixen per poder fer l'exercici. Fixeu-vos, detecto que és un exercici de programació lineal per moltes coses, però entre altres perquè em parla de regió factible, perquè em parla de conjunt de restriccions, perquè em parla de funció objectiu. Són termes típics d'exercicis de programació lineal. I en l'exercici de programació lineal, en la seva immensa majoria, necessitem fabricar dues coses o emplenar, per exemple, un avió amb dos tipus de categories de passatgers. Sempre hi ha alguna cosa on jo tinc dos productes que detecto a la pregunta final. Em diuen quantes bicis de cada tipus he de fabricar. Per tant, les incògnites seran el número de bicis de cada tipus. I això ho sé. Direm A serà el número de bicis de muntanya i B serà el número de bicis
de passeig. Sempre la pregunta final sempre em detecta la incògnita. I veig que les he de fabricar i que tinc una matèria prima, una quantitat de matèria prima, i que l'he de repartir en una part per fabricar bicis de muntanya i una altra part per fabricar bicis de passeig. A veure com puc plantejar les condicions de forma que tingui les restriccions per fabricar aquestes bicicletes. Fixeu-vos, un dels ingredients, una de les coses que em fa falta per fabricar les bicis és l'acer. Ho poso aquí dalt, en negre. Acer. I en total, quants quilos d'acer tinc? L'acer diu que tinc 80 quilos. I ara alumini. És l'altre ingredient que tinc. Quants quilos tinc d'alumini? 120 quilos. Per fer A bicis de muntanya, no sé quantes, quant d'acer necessitaré? Doncs A, que és el número de bicis, per quant acer necessito per una bici? 1 quilo d'acer. I quant d'alumini necessitaré? Doncs el número de bicis de muntanya per la quantitat d'alumini que necessito. 3 quilos. Això és el que em falta de cada un dels ingredients, la matèria prima que tinc. I per fer bicis de passeig, doncs molt semblant. B, que és el número de bicis de passeig que tinc, quants quilos necessito? 2 quilos d'acer per cada una i 2 quilos d'alumini per cada una. I aquí posaré el benefici. Així el tinc tot resumit. Benefici. Em diu que les de muntanya em donen 200 euros per cada una i les de passeig em donen 150 euros per cada una. La A i B és número de bicis. Fixeu que el número de bicis m'ho han dit aquí a la pregunta. Quantes bicis de cada? Molt bé, doncs vaig a posar-ho tot perquè jo crec que aquí tinc resumida tota la informació. Vinga, les restriccions, el conjunt de restriccions. Quines restriccions claríssimament tinc? Doncs aquestes dels ingredients. Aquesta i aquesta claríssimament. Aquestes restriccions les tinc sí o sí. Què em diu? Em diu que A més 2B, no pot ser més de 80 quilos, perquè només tinc 80 quilos, no tinc més acer, per tant, menor o igual que 80 quilos. Aquesta és la primera restricció. O sigui, tot l'acer que fes servir per fabricar els dos tipus de bicis, doncs no pot passar de 80 quilos. L'altre, igual amb l'alumini. 3A més 2B, doncs ha de ser més petit o igual que 120 quilos. Aquestes limitacions les tinc segur. Quina altra limitació tinc? Que això és habitual, en la majoria d'exercicis, que A, que és el número de bicis, no pot ser negatiu. A ha de ser més gran o igual que 0, i B també ha de ser més gran o igual que 0. No puc fabricar bicis negatives, I ja no tinc més restriccions. Per què? Perquè això d'aquí em parla dels diners que guanyaré venent-les. No em condiciona, depèn de A i de B, tindré al final els resultats. Per tant, aquest és el conjunt de restriccions. Ja no en veig cap més. Convé mirar-ho bé, però en aquest exercici no veig cap altra restricció que els ingredients que em fan falta per construir les dues bicis. Ja està. Per tant, el conjunt de restriccions ja està fet. L'altra pregunta molt fàcil, que encara que no sapigueu fer l'exercici a la sèrie, us recomano que la feu, perquè aquesta sempre és molt fàcil de fer. La funció objectiu em parla dels beneficis. Beneficis, quants beneficis tindré? I és molt fàcil perquè ho tinc aquí. La funció objectiu serà benefici. Benefici serà igual a 200 euros per número de bicicletes del tipus muntanya que fabricaré, que encara no ho sé, més 150 euros per número de bicicletes de tipus passeig.
això és la funció de benefici. Habitualment, molt fàcil d'escriure-la. Molt fàcil. Per tant, ja tenim dues coses, ja tenim funció objectiu, conjunt de restriccions. Anem a veure què és això de la relació factible. A partir del conjunt de restriccions, el que hem de fer és representar això gràficament. Són inequacions i com es representaven les inequacions amb dues variables, doncs es representaven a través de rectes que ens dividien tot el pla en dos semiplans i hem de triar quin d'aquests semiplans compleix aquesta inequació. Sembla més difícil del que és. Una miqueta de pràctica i veureu que és fàcil. Primer ho convertim en rectes, perquè rectes sí que sabem dibuixar. Això seria a més 2b igual a 80. Això seria 3a més 2b igual a 120. I aquesta no cal, ho podíem fer, però no cal perquè aquesta inequació és molt fàcil de fer. Ficarem a igual a 0 i b igual a 0. Anem a representar gràficament aquestes inequacions. Primer les rectes, fem aquí uns eixos de coordenades. Vinga. Aquest serà l'eix de les A's i aquest l'eix de les B's. Si al començament haguéssiu dit x i, doncs serien x i, jo he dit a i b, no passa res, el nom que jo li posi a les variables no és tan important. Fixeu-vos, aquestes aquí són molt fàcils. Diuen que a ha de ser més gran que 0. Doncs a de a igual a 0, a igual a 0 què és? A igual a 0 és aquesta recta, no? Doncs a ha de ser més gran que 0, vol dir que estem parlant d'aquest semiplà d'aquí. Clarament, tots els punts que hagin d'aquí cap allà, la A és positiva, D'aquí cap aquí, la A és negativa. Per tant, A més gran que 0 és tot això d'aquí. Sí? B més gran que 0, B igual a 0, estic aquí baix, això és B igual a 0, Per tant, B més gran que 0 és la B positiva, que és tot això d'aquí cap amunt. Això habitualment, aquestes dues condicions habitualment apareixen, no sempre, però habitualment apareixen i sempre em cenyeixen tot l'espai al primer quadrant. Per què? Perquè és l'única part on la variable aquesta és positiva i la variable aquesta és positiva. Per tant, ens trobem al primer quadrant. És una forma de limitar tot l'exercici al primer quadrant. Doncs ara hem de dibuixar aquestes dues rectes, a veure quina regió em delimiten. De moment, la regió que tinc és tot això d'aquí, però a mesura que afegeixi rectes, afegeixo condicions que em delimiten la regió. Vinga, fem la primera recta, jo recomano a més 2b igual a 80, us recomano que trobeu els punts de tall amb els eixos, perquè són més fàcils. Quan val la b? Quan la a sigui 0, i quan val la a? Quan la b sigui 0. Fàcil, no? Quan la a és 0, tenim 0 més 2b igual a 80, per tant, b igual a 80 partit per 2 igual a 40. Fàcil, no? I quan val la a, quan la b és 0, doncs a és igual a 2 per 0, 0, igual a 80, doncs mira, la a val a 80. Per tant, amb aquests dos punts ja puc dibuixar la recta aquesta d'aquí, a més 2b igual a 80. Vinga, l'explico. La a 0, b 40, que no ho he dibuixat, ho ficarem per aquí més o menys, això serà 50 i 100. Puc decidir com són els intervals. Per tant, 40 seria més o menys aquí. 10, 20, 30, 40, doncs més o menys aquí. Seria aquest punt. I el 80-0, doncs igual, aquí farem 50, 100, per tant 50, 60, 70, 80, 90, això seria 80. Molt bé, la meva recta és la que passa per aquests dos punts. Podríem prolongar perquè és una recta. Però bé, ja tinc la meva recta. Li direm R1. R1.
ja la tinc dibuixada. Però si vull interpretar la inequació, he de veure si he de triar aquest semiplà o aquest semiplà. Recordeu que les inequacions en determinen semiplans. Quan hem convertit en recte, senzillament tinc la línia que em divideix els dos semiplans, però n'he de triar un. Quin trio? Doncs provo un punt, per exemple aquest d'aquí, el 0, 0, a veure si compleix la inequació o no la compleix. Si la compleix, tot aquest semiplà serà l'escollit. Si no la compleix, serà l'altre semiplà. Sí? Anem a veure. Si aquí poso un 0 i un 0, tinc que 0 més 2 per 0. A veure si això és més petit o igual que 80. Doncs 0, si 0, efectivament, és més petit que 80. Per tant, m'està parlant d'aquest semiplà que ve cap aquí. Fixeu-vos que amb aquestes tres condicions que tenim de moment, aquesta, aquesta i aquesta, la regió factible em queda en aquest triangle. Per què? Perquè és l'única zona que compleix la primera, aquesta inequació, aquesta inequació era d'aquí cap amunt. Aquesta inequació era d'aquí cap allà. I la primera inequació em diu que és d'aquí cap a baix. L'única regió que compleix alhora les tres condicions, de moment, és aquesta àrea d'aquí. Anem a afegir aquesta condició d'aquí, l'altra recta. Igual, hem de dibuixar la recta. Vinga, vaig a veure valors. Igual, amb aquesta recta d'aquí, Vinga. Són 3a més 2b, 3a més 2b, igual a 120. Igual, Jo recomano que fiqueu els punts de tall amb els eixos, a i b, doncs veurem quan val la b quan la a sigui 0 i quan val la a quan la b sigui 0. Quan la a sigui 0 em dona que 2b és igual a 120, per tant b és igual a 120 partit per 2, 60. I quan la b sigui 0, tinc que 3a més 0 és igual a 120, per tant a és igual a 120 partit per 3, que és 40. Ja tinc els punts de tall amb els eixos, per tant ja puc dibuixar la meva recta i la cosa ja estarà bastant avançada. A0, B60. A0, B60. Per tant, 60 estaria més amunt, per aquí més o menys. 60. És aquest punt d'aquí. I A40, B0. A40, o sigui que hi ha 50, doncs A40 estaria per aquí. I B0. Doncs passa per aquests dos punts. La meva altra recta seria aquesta d'aquí. R2. Això li he dit R1 i aquesta és R2. Fixeu-vos que ara hem de decidir quin semiplà he de triar, si aquest d'aquí o aquest d'allà. Perquè tinc una inequació i em diu, el signe de la inequació em diu amb quin semiplà em quedo. Vaig a provar també el punt 0, 0 que està aquí. Si ho compleix, serà aquest semiplà d'aquí. Si no ho compleix, serà el semiplà d'allà. Vinga, vaig a provar-ho. Seria el punt 0, 0, prou, el 0, 0. Que és el més còmode de provar. Si, per casualitat, la recta passés pel 0, 0, proveu en una altra. Que sigui fàcil, el 0, per exemple, el que vulgueu. Us permetrà triar el semiplà. Clar, si està ocupat per una recta, si passa just per sobre, home, no proveu aquell, proveu en una altra. El 0, 0 són 3 per 0 més 2 per 0. Això és menor o igual que 120. Home, clarament 0 és més petit que 120. Per tant, aquest punt compleix la condició, per tant, el semiplà és d'aquí cap aquí. Ha quedat clar això com va? D'aquí cap aquí. Clar, queden exclosos tots els punts que estan cap allà. Per tant, aquests que abans formaven part de la solució, ara queden exclosos. De manera que la solució del meu exercici queda delimitada per aquesta recta d'aquí. Això serà la meva regió factible. Regió factible. Vol dir que tots els punts que estan aquí dins, o sobre
les rectes que delimiten aquesta regió, tots aquests punts compleixen les 4 inequacions. Totes aquestes 4, tots els punts les compleixen. Tots. Però clar, de tots aquests, jo he de trobar un que faci el benefici màxim. Que faci aquesta funció màxima, a valor més alt possible. Recordeu que per fer això, el que fèiem era trobar els vèrtexs de la regió, buscar aquest vèrtex, buscar aquest vèrtex, buscar aquest vèrtex i buscar aquest vèrtex, les seves coordenades, i provar-les a la funció objectiu. La que donés el valor més alt era el punt que em dirà quantes bicis de tipus A, quina A i quina B, quines coordenades em diran la A i la B, el número de bicis de tipus de muntanya i el número de bicis tipus de passeig que he de fabricar perquè el benefici sigui el més gran possible. Sí? Cada un d'aquests vèrtexs em diu quin benefici aconsegueixo. Per tant, he d'aconseguir aquests vèrtexs. He de saber quines coordenades tenen. Va, doncs anem a buscar ràpidament. Aquest d'aquí, molt fàcil, aquest vèrtex, li direm A minúscula, direm A minúscula, va. És la X0, la A0, B40, 0, 40. Sí? Val. Aquest d'aquí també molt fàcil. Aquest és el punt B, li direm el 0, 0, molt fàcil. Aquest també molt fàcil. Aquí li direm punt C. La A és 40 i la B és 0. El 40 és 0. Sí? Va. I em falta aquest d'aquí. Com trobo aquest punt d'aquí? Doncs hem de fer el punt de tall entre les dues rectes. Un petit sistema d'equacions. Les dues equacions són A més 2B igual a 80 i 3A més 2B igual a 120. D'aquí trobaré les coordenades d'aquest punt. Els que estan en els eixos són molt fàcils de trobar perquè una de les dues coordenades és 0. Quan les rectes tenen pendent diferent de 0 o verticals, doncs he de fer un petit sistema d'equacions, fàcil, per reducció sempre que pugueu, perquè crec que és més fàcil. Si multiplico la primera per menys 1, em queda menys A menys 2B igual a menys 80, que amb la que tenia se me'n van les B's. Podeu fer per substitució, com vulgueu, Sempre recomano reducció perquè és més ràpid, menys errors. 3A menys A són 2A, igual 120 menys 80, 40. Per tant, A és igual a 20. I la B, doncs la B de qualsevol d'aquestes, no? Per exemple, aquesta d'aquí. No tinc lloc. No tinc lloc. Va, a veure si ho faig aquí petitet, perdoneu-me, ho faig tot apretat, però... Tinc que 2B és igual a 80 menys A. Per tant, B és igual a 80 menys A partit per 2. La A eren 20, per tant 80 menys 20 són 60, partit per 2. La B és 30. Ja tenim la A que és 20, la B que és 30. Tots sabeu fer sistemes d'equacions, Si no, anem amb malament, Vinga, el punt aquest, doncs, li direm D, és el 20, 30. Ja han trobat els 3 vèrtexs i ara l'únic que he de fer és substituir cada un d'aquests punts a la funció objectiu a veure quina és la que dona el benefici més gran. Sí? Vaig a borrar coses perquè això mantindré el gràfic, trauré les restriccions, si us sembla, perquè puguem substituir els valors. Vinga, així ja tenim prou lloc. Vinga, doncs, anem a provar els 3 punts. El punt A, el punt B, el punt C i el punt D. A veure quin dona el benefici més gran. El punt A els escriuré aquí. Era el 0,40. El punt B hem dit que era el 0,0. El punt C era 40,0
I a punt D hem dit que era tinc 30. Doncs a veure quin benefici em dona cada punt. El benefici serà igual a 200 per A, 200 per 0, més 150 per B. 150 per B, que són 40. El segon benefici serà igual a 200 per 0, perquè A és 0, més 150 per 0. Home, aquesta d'aquí segur que no serà, perquè aquesta guanyo 0 euros. Vaya fàbrica de bicis, que no guanya res. La C, el benefici serà 200 per 40, més 150 per B, que és 0. I l'última serà 200 per 20, més 150 per 30. Doncs a veure quin benefici em dona cada una d'aquestes opcions. Vinga, en vermell, ficarem. Un petitet, que no m'hi cap. Fet tot molt apretat, sap greu, sap greu. Però és que veieu que aquest exercici porta molta feina, No difícil, però sí llarg. Això és 0 i em queda 150 per 4, que serien 300, per 4, 600, 6.000. 6.000 euros. Aquí guanyem 6.000 euros. Aquí hem dit que no guanyàvem res. Aquí 200 per 4, 2 per 4, 8 i 3 zeros, 8.000 euros. Per tant, de moment guanya la C. I l'última són 200 per 20, 2 per 2, 4, 4.000, més 150 per 3, que serien 4.500. Per tant, 4.000 i 4.500, 8.500 euros. And the winner is D. El D que em diu que fabriqui 20 bicis de tipus A, que eren les de muntanya, i 30 bicis de passeig. És l'opció amb la que tinc més beneficis. Quants beneficis? M'ho donarà la funció de benefici. Si substitueixo el número de bicis que fabrico cada una, tinc quants beneficis m'ha donat? 8.500 euros. Amb la qual ja hem aconseguit contestar quantes bicis de cada tipus he de fabricar, 20 i 30, i quin és el màxim benefici que obtinc? Doncs que de 8.500 euros. I ja està, ja està. Ja està, l'exercici ja està. Com es pot complicar aquest exercici? Home, que en lloc de dues rectes, en lloc de 4 restriccions, que ja s'he borrat, que dues eren molt fàcils, en teníem dues més, dues rectes, i per tant només un punt de tall, doncs que hi hagin 3 o 4 rectes, amb la qual cosa tinc més punts de tall, més feina. Molt repetitiva, perquè tots són representar rectes, triar el semiplà que compleix la condició, trobar els vèrtexs, i per tant si tinc més rectes tinc més vèrtexs a trobar, i comprovar cada un dels vèrtexs a la funció objectiu. No difícil, sí llarg. Necessita una miqueta d'entrenar, sí? Vinga, més exercicis aquí a Javi Mates.